Avui som aquí dos partits independentistes, i segur que a la sala n'hi ha algun més, perquè els partits independentistes són molt creatius en aquest país, i vam passar a les eleccions debatent de quina estratègia era millor, si aquesta o aquella. Bé, han passat les eleccions, han passat unes municipals, en les quals si sumes tots els vots independentistes haguéssim tret un resultat espectacular, i en canvi si veus la realitat doncs no ha anat gaire bé, les coses com són. En qualsevol cas, a dia d'avui, no el que debatíem el mes de novembre o el mes de setembre, sinó a dia d'avui, com ho fem per enfilar cap a la independència? Jo crec que aquest ha de ser el plantejament davant d'aquests pressupostos i davant de qualsevol acció política. Solidaritat, ara ho explicarà l'Oriol, ha optat per una proposta de caràcter pedagògic d'explicar què podríem fer si tinguéssim els nostres recursos, cosa que està molt bé i que ajuda a conscienciar la gent, sens dubte. Nosaltres hem optat, davant d'aquests pressupostos, per dir-li a Convergència i Unió, que és qui va guanyar les eleccions, escolti, mirin, no ens escarrassarem molt a debatre totes i cadascuna de les partides d'aquests pressupostos que són, amb tots els respectes, els de la gestió de la misèria, de les engrunes que ens deixen. El que els demanem és que no defraudin tots aquells vots independentistes que van treure. Perquè ara dit així en la intimitat, el partit que té més vots independentistes no està en aquesta sala. En aquesta taula, perdó. En aquesta sala potser sí. Sí, és veritat. I a més ens vam conèixer en un debat a l'Ateneu Barcelonès i me'n recordo molt de la teva intervenció. Doncs, escolti, i segur que n'hi ha algú més a la sala, no cal que s'identifiqui, que això és cadascú pot fer el que vulgui. Doncs escolti, ja us reconec això, ja us reconec això, el partit que va treure més vots d'independentistes. Llavors, escolti, podem anar a unes eleccions amb el programa Concert Econòmic, amb el programa de que no governarem les nostres infraestructures i després deixar-ho passar? Hi ha una primera reflexió que vull fer. Escolti, tenim una greu situació econòmica. Podem fer dues coses. Posar el pes en què la culpa és dels que hi havia abans que ho van fer fatal? Legítim, Legítim. O posar el pes en què tenim un problema estructural. Com ho van fer els que hi havia abans? Jo no perdré ni 5 minuts a debatre-ho. Els electors a les urnes van dir la seva opinió. Llestos. Però que un director general X ho faci més bé o més malament és el que determina la situació econòmica en què estem? Que el subdirector general de no sé què sigui molt eficaç o sigui un gandul, és el que determina la situació econòmica en la que estem? O tenim un problema estructural que el Jaume ha retratat perfectament i que no hi afegiré més? Perquè si estem d'acord que tenim un problema estructural, aleshores enfilem una posició política amb aquests pressupostos i amb tot allò que fem que vagi a resoldre aquesta situació estructural. I ho hem de fer amb la realitat que han dit les urnes. Jo no puc pujar aquí dalt i dir tinc un programa de nassos. Quan tingui 65 diputats o 68 ja el faré. No. Jo he de dir, escolti, mirin, tinc 10 diputats, tu. És el que em van donar. Els convergents en tenen 62 i governen. I van guanyar les eleccions amb un programa que deia concert econòmic i que deia governarem les nostres infraestructures. El meu deure com a grup d'oposició, però també com a patriota, és dir, no s'oblidin d'aquests 2 punts del seu programa. I per tant anem a aconseguir-los. I què fem? Els diem, vagin a l'Estat amb la força del poble al darrere. Vagin a negociar el concert econòmic amb la força del Parlament al darrere i també amb la força del poble. I per tant fem una comissió d'estudi del finançament per anar amb una proposta conjunta, forta, que es digui concert econòmic. Perquè dit sigui de pas, abans de les eleccions era pacte fiscal en la línia del concert econòmic, després de les eleccions era pacte fiscal i prou. I vam dir, aquí s'han oblidat d'una cosa important, I per tant el nom de la comissió vam tornar-ho a recordar, no, que la comissió es digui de concert econòmic. I així es diu. I
Per tant, 1, aquestes. 2, els podem ajudar a aprovar aquests pressupostos sempre i quan vostès es comprometin a tirar endavant aquesta proposta. Òbviament, tots els pressupostos, tal com estan, no els podíem aprovar perquè hi ha elements que van en contra del nostre programa electoral i ens devem als nostres electors. També som conscients que nosaltres som 10 i ells 62. I per tant, no posem tot el nostre programa en els pressupostos, sinó que focalitzem en 5 coses. I oferim un acord que és, miri, hi ha 5 coses que nosaltres creiem que hauríem d'acordar. 1. La llei òmnibus, parlem-ne, perquè té moltes coses contràries al nostre programa, només diem parlem-ne. 2. La 6a hora escolar ens sembla un punt fonamental en un país que té un 30% de fracàs escolar. Que és molt difícil pagar tots els mestres que nosaltres vam afegir al sistema públic i no ho podem mantenir, etc. Mirin, escoltin, facin números. Vostès han tret la 6a hora dient que afegirien, em sembla que eren, dic de memòria, disculpeu, ho tinc apuntat per aquí, però ho dic de memòria, entre 100 i 265 hores d'atenció a alumnes amb dificultat especial, i nosaltres els diem, escoltin, si reorganitzen aquests mestres, podem mantenir la 6a hora. Que l'argument és que no la podem pagar a la concertada? Home, doncs diferim els terminis. Segona qüestió, que l'hagués hagut de dir primera perquè era la més important. Amb la situació de les finances que tenim, quan estem demanant a tothom que estrenyi el cinturó, a la gent humil li estem demanant que s'estrenyi el cinturó, quan hi ha treballadors de la sanitat, treballadors de l'educació que perdran la feina, quan estem dient als pares que portem els nens a les escoles públiques que tindrem una atenció menor, quan estem dient a la gent que viu en pobles petits que no tindrà la cobertura sanitària que té ara, amb algunes dades que podria fer ara aquí una mica de dramatisme, i no vull fer-ho perquè no se m'interpreti com a demagògic, però entre tenir una ambulància que d'acord fa poc servei i per això se la carreguen, esterri d'àneu o no tenir-la, doncs escolti, per les atencions a determinades afeccions que la velocitat d'atenció és importantíssim, hi ha percentatges de mortalitat que canvien radicalment. Per tant, quan estem demanant tots aquests esforços a tothom, cosa que es pot entendre i que fins i tot té un punt de valentia que s'ha d'admirar també i s'ha de reconèixer, el que no es pot fer és reduir la fiscalitat que tenim, la que ja tenim, no dic augmentar-la, la que ja tenim, reduir-la al mateix temps. I encara menys quan es redueix només a les persones de rendes més altes. I per tant, jo ja entenc que vostè pel seu programa, per la seva ideologia, etc., vol treure l'impost de successions, li recordo que hi ha moltes altres coses en el programa electoral que no té cap problema en no complir i que aquesta, en aquest moment, no és un gest de moralitat comprensible. Tu no li pots dir a tothom que s'estrenyi el cinturó, però als més rics els hi afluixem. No és compatible. Tercera qüestió, mantenir el nivell d'inversió a la salut primària. Per què? Perquè les retallades a l'hospitalària comportaran un increment de demanda brutal sobre la primària i una mala atenció en la primària té més despesa després en l'hospitalària, que és molt més cara. I per tant, aquí mantenir, en un tema els diem ingressin més, en un altre els diem quedin-se iguals, en un altre els diem gastin més. Sí, és veritat, però perquè abans hem dit ingressin més. I quarta qüestió, els ajuts a les famílies que avui són universals, d'acord que s'han de reduir, fem-ho per rendes. No traiem només uns quants a tothom per igual, sinó fem-ho per rendes. De tal manera que les classes mitjanes i les més baixes puguin mantenir això. Són les condicions que nosaltres posem per poder pactar. Per què volem pactar? Quan tu ets un grup d'oposició, el fàcil és no pactar. Per què volem pactar? Perquè ens sembla que un govern de Catalunya que aprova els pressupostos amb el PP, en paral·lel que li dona la primera vicepresidència de la Diputació de Barcelona i l'alcaldia de la tercera ciutat més important de Catalunya, a més amb un personatge singular que mereixeria un altre debat. Em sembla que una Convergència i Unió amb aquesta dependència amb el PP va a negociar amb més feblesa. I nosaltres el que diem és hem d'enfilar el full de ruta ja, en aquesta legislatura hem de posar tots els neulers per aconseguir el concert econòmic, sabent que serà molt difícil, però que si no s'aconsegueix i hi ha un xoc, hi ha un altre increment de consciència dels catalans i a la següent legislatura diem d'anar un pas més enllà. I què vol dir anar amb la màxima força? Vol dir anar amb pactes amb el PP a Catalunya? No, això vas fluix.
si vas a negociar amb un govern del PP, si vas fluix. Per això nosaltres oferim una proposta d'acord. Proposta que és desoïda i no arriba a bon terme. Mala sort. Però la nostra intenció en aquests pressupostos era dir, mirin, no ens agraden aquests pressupostos, sabem que el marc total és els comptes totals són de la gestió de la misèria, però hem d'enfilar el camí. I per tant ens oferim a que vostès estiguin forts davant de Madrid, fem una comissió al Parlament que proposi un concert econòmic i surti amb força des de Catalunya, fem, per què no, un referèndum sobre les conclusions d'aquesta comissió i encara anirem amb més força si anem amb la veu del poble darrere i defensem el concert econòmic. En aquesta legislatura no ens en sortim? Doncs escolti'm, a la propera els hi proposem govern a aquells que vulguin convocar el referèndum de veritat que ens interessa, que és el d'independència. Moltes gràcies.